Bon dia a tothom i benvinguts a aquesta roda de premsa de presentació del projecte de reforma del Passeig del Mar. Deixeu-nos començar, tant jo com els tinents d'alcalde, exposant-vos que ens fa especial il·lusió avui poder fer aquesta roda de premsa, donat que és un projecte llargament reivindicat per la ciutadania de Palamós i Sant Joan. És un d'aquells projectes que fa anys i anys i anys que se'n parlen de la reforma del Passeig del Mar, però que realment ahir amb l'aprovació inicial del projecte per part del plenari comença a fer-se realitat la reforma d'aquest espai públic. Nosaltres sempre parlem d'equipament a l'aire lliure més utilitzat per la ciutadania del nostre municipi i que, per tant, un projecte que ja fa temps que va començar a caminar, que s'ha estat 2 anys treballant-hi intensament i que avui volem presentar públicament. Un projecte, com es veu en aquesta primera imatge, que afecta en aquest tram del Passeig del Mar situat entre els carrers d'Aragó i carrer Carmel i, per tant, perquè la gent ens entengui, aquest tronc central del nostre Passeig del Mar que se situa entre el que era la sortida de l'aparcament de Sauló entre el carrer d'Aragó i que, per tant, toca amb aquesta part ja reformada del Passeig del Mar i que arriba a la part del Passeig del Mar abans que es comenci a ampliar i que, per tant, fa frontera amb l'aparcament d'asfalt, amb la zona portuària del nostre municipi. Hem acotat aquesta reforma del Passeig del Mar en aquest tram perquè és el tram que ens dona les garanties de què es farà en la zona de confluència. En aquest tram tenim la garantia de que Costes de l'Estat i Costes de la Generalitat accepten la proposta de reforma del Passeig del Mar i, a més, ens diuen en el seu àmbit què s'hi pot fer i, per tant, ens dona la garantia que les obres que establim en aquest àmbit seran definitives. No passa el mateix amb la zona que conflueix amb la zona portuària, amb la zona de ports, on està pendent el pla director del port i, per tant, per prudència, deixem aquesta reforma d'aquest àmbit per una posterior actuació. Com dèiem, aquest àmbit entre carrer Aragó i carrer Carmel, que afecta el tronc central i que presentem avui aquesta primera de les 2 parts de reforma del Passeig del Mar que fa referència des del mur cap a l'interior. Per què prioritzem aquesta part? Perquè, tot i ser la part que tindrà una execució d'obres més llarga, la tramitació és més breu i, per tant, la podem començar d'una forma pràcticament immediata. Amb l'aprovació definitiva podrem començar de seguida la licitació i, per tant, preveiem el començament de les obres al darrer trimestre d'aquest 2024. Recordem que és un projecte finançat en part per fons Next Generation, del cost total del projecte 3 milions venen finançats de fons Next Generation i, per tant, ens marca que la data d'acabament ha de ser el segon trimestre del 2026. Per tant, feina a fer, però tenim marge per executar aquesta obra tan important. Ens quedarà per presentar una segona fase de reforma d'aquest projecte que ho farem en els propers mesos, que fa referència a la restauració de la platja, per entendre'ns, des del mur del passeig cap a mar, que presentarem aquesta segona part properament, però al tenir una execució molt més ràpida hem decidit separar amb 2 parts d'aquests projectes, la que no afecta la part de domini marítim terrestre, que és la que presentem avui, i properament presentarem la part de restauració de platja, que sí que afecta la part de domini marítim terrestre i, per tant, necessita d'una tramitació diferent. Entrem ja a parlar concretament de què suposarà aquesta reforma integral. Una reforma integral que no només afecta a la part superficial, on es canviaran paviments, ara posteriorment amb imatges vostès podran veure com queda reflexat tot aquest canvi, sinó que també vol renovar el que és la part estructural de serveis del nostre municipi. Per tant, canvi també d'il·luminàries, canvi de serveis soterrats, però especialment un canvi molt important fa referència al tema del tractament de les aigües especialment les aigües plujanes. Aquest projecte del Passeig del Mar permetrà
amb aquesta proposta de l'equip de govern d'intentar reduir la inundabilitat del centre del municipi, permetrà que totes les aigues plujanes recollides en aquest àmbit no vagin directament al clavegueram, sinó que es puguin acumular en uns dipòsits i posteriorment les aigues plujanes netes es puguin abocar al medi, en aquest cas a la platja, i les aigues plujanes brutes progressivament es puguin abocar al servei de clavegueram. Per tant, un projecte que afecta no només a l'àmbit propi del passeig, sinó que ens ajuda a millorar altres qüestions pendents del nostre municipi, com són les inundacions, especialment a la zona centre. Per tant, dèiem, millora de l'enllumenat, millora dels serveis de comunicació, millora de la conducció de les aigues plujanes i, òbviament, també millora de la prestació dels serveis amb la incorporació de carregadors elèctrics, tant per vehicles com per bicicletes. Entrant una mica més al detall de la configuració del passeig, perquè vostès es facin una primera idea de com afectarà aquesta transformació del passeig, aquest passeig ha volgut millorar especialment 4 aspectes molt importants. El primer és la connexió dels carrers interiors del barri de la Platja amb la pròpia platja. Això suposa eliminar barreres que actualment conté aquest passeig. Si vostès es fan una idea actualment del primer passeig, quan arriben des dels carrers laterals s'ha de superar primer el carrer, s'ha de després passar a una part que hi ha unes jardineres transversals, posteriorment superar un sot que hi ha per la canalització de les aigues, posteriorment un altre sot de canalització de les aigues, finalment per arribar a un mur. El que pretén aquest projecte és facilitar aquest trànsit, la mobilitat entre l'interior del municipi i la pròpia platja. Com vostès poden veure en aquesta imatge, es prioritza en aquestes sortides dels carrers que venen de l'interior per tal que amb una plataforma única es pugui arribar còmodament a la platja. Tot al mateix nivell, per tant, la prioritat del vianant per sobre d'altres aspectes. En aquesta imatge també es pot veure que en aquestes travessades s'intentarà reforçar l'arbrat, s'intentarà reforçar la vegetació per intentar que sigui també una zona d'estada, una zona de descans, buscant aquests refugis climàtics que se'ns estan demanant que els municipis implementem en el nostre territori. I finalment, la part d'entrada a la platja, que com explicàvem ara, no estarà inclosa en aquesta primera part del projecte, sinó en la segona, que a través d'aquestes passeres de fusta es tingui un accés còmode, un accés fàcil fins a la platja de Palamós. En aquesta imatge també es pot veure d'una forma superficial, d'una forma zenital, l'aparcament que es vehicula tot a un costat de la zona de trànsit del Passeig del Mar i també es pot intuir la implementació dels carrils bici, una altra de les demandes molt demanades per la ciutadania, que canalitzessin els fluxos de trànsit entre vianants i bicicletes, realment generaven algun conflicte amb l'actuació actual. Aquí podem veure una de les vistes, concretament el gir del carrer Provença amb l'entrada del Passeig del Mar, en què es pot veure aquesta actuació, l'aparcament de vehicles a l'esquerra, el carril de circulació i posteriorment el carril bici i el que serà el tronc central del passeig, que manté dues zones de pas pavimentades i la zona central de saló, i al fons es pot intuir l'entrada a la platja. Com es veu també en aquesta imatge, una de les consideracions que se'ns va fer a través de la participació ciutadana era que aquesta configuració actual, aquesta imatge que es té actualment del Passeig del Mar, volien que es mantingués, no volien, la gent no volia una renovació total del Passeig del Mar i per tant que canviés la imatge que tenia, sinó que aquests elements singulars, com poden ser aquestes glorietes o com pot ser part del mur que actualment té el passeig, volien que es conservés, però també volien la millora de la connexió amb la platja i per tant s'ha optat per aquest sistema mixte de conservació de les glorietes del Passeig del Mar, de conservació d'una part del mur, però enderrocar-ne una altra part i serà en aquestes parts enderrocades en què facilitem la connexió de la gent entre el passeig i la platja. Una altra imatge més propera que fa referència en aquesta part més central del passeig, on es pot veure el carril bici separat
clarament de la zona de vianants, aquesta zona d'accés des dels carrers que venen del barri de la platja i que connecten directament amb la platja i mantenint aquesta filosofia que dèiem, aquestes línies d'arbrat que volem mantenir, volem que el Passeig del Mar segueixi tinguent l'ombra com un dels seus atractius. Ahir ho dèiem en el plenari municipal, la gent a vegades ens compara amb altres passejos però que no tenen un arbrat que faci que durant el dia, durant l'època de més calor, siguin llocs agradables per estar. Nosaltres no, nosaltres volem que el nostre Passeig del Mar continuï tinguent una presència important d'arbrat, que especialment en les hores de més calor del dia, de major temperatura, el faci un espai còmode, un espai agradable per estar-hi. Una també de les parts importants de la reforma del Passeig del Mar fa referència a la zona més propera al carrer Aragó, concretament el tram entre el carrer Aragó i el carrer Provença, en què la configuració dels edificis del passeig s'eixampla i, per tant, aquí ens permet obrir una nova plaça a la ciutadania. Actualment és un espai pràcticament ocupat per cotxes i el que fem nosaltres és, ans al contrari, potenciar aquest espai de vianants, aquest espai d'estada i que, a més, paral·lelament, crea una nova plaça en el nostre municipi per poder-hi fer-hi activitats culturals, lúdiques o el que es consideri necessari. La part més propera als edificis tindrà una zona més arbrada de descans i la part més propera al mar, per entendre'ns, a la caseta de la Creu Verda actualment, apareix aquesta gran zona diàfana destinada a poder-hi acollir activitats més enllà de fer de connexió entre el tram del passeig ja executat i el nou tram que executarem. El paviment, que aquí és un dels llocs on es veu clarament, el paviment dona continuïtat al tipus de paviment que ja tenim a la part reformada del Passeig del Mar, un paviment resistent, agraït amb el tema de la neteja, que ens ha donat molt bon resultat i per això hem optat de continuar amb aquest tipus de paviment. Una altra vista d'aquestes zones de connexió entre els carrers transversals i la platja i que connecta amb el passeig. I aquí els hi passem una sèrie de comparatives del que és actualment aquestes zones del Passeig del Mar en tal com quedarà amb el projecte reformat. Això és una vista, diguéssim, des d'un dels carrers que envoquen al Passeig del Mar. Poden veure vostès la dificultat que tenen les persones d'arribar des del centre del municipi, des del barri de la platja, fins a la pròpia platja i que amb aquesta reforma precisament el que es busca és facilitar aquesta connexió transversal entre el municipi i la platja. Aquí una vista del que és el propi passeig, des del carril de circulació, on ara mateix es veuen l'aparcament en línia a les dues bandes i aquí el que es prioritza és això, la posada de l'aparcament en bateria a un dels dos costats, carril de circulació separats per una franja verda i llavors el carril bici que estarà a mateix nivell del carril de circulació, però separat d'ell per la seguretat dels ciclistes. La part interior del Passeig del Mar, el que comentàvem, aquesta zona pavimentada, situada entre aquest rec dels arbres i aquests parterres vegetals que darrerament ens havien creat moltes dificultats amb el tema de no poder regar, el que es fa és establir molt clarament aquesta zona interior, aquesta zona de pas, que la gent, especialment en les hores diürnes, utilitza molt perquè realment està molt ombrejada i és aquí on compaginem el carril bici amb zones d'estacionament de bicicletes i altres serveis informatius com panells que s'hi puguin col·locar. Al contrari, la zona de mar, la part del mar, que com veuen vostès s'eixampla, la zona pavimentada traspassa fins a l'altre costat de la filera d'arbres, per tant ens permet guanyar en pas per vianants i on s'elimina parcialment aquest mur del passeig que ens permet millorar, crear aquestes zones de connexió amb la platja per accedir-hi o per fer-hi estades, com es veu en aquesta imatge, recuperant una mica la idea que es va iniciar a la primera part del Passeig del Mar amb aquests esglaons que permeten un accés més fàcil a la zona de platja. Hem aprofitat també per ensenyar alguna imatge del que serà el projecte a aprovar posteriorment, que hem anunciat que portaríem a aprovació properament, que fa referència a la restauració del
de la pròpia platja, amb la creació d'aquestes zones d'entrada, aquestes tarimes enfostissades que ajudaran a fer una entrada, i amb la creació d'aquestes zones verdes, aquestes zones de refugi, que ens ajudaran a implementar, a recuperar aquesta imatge que tenia originàriament el nostre passeig del mar i, per tant, zones vegetades que ens permetran ajudar a retenir millor la sorra d'aquest àmbit i recuperar aquesta zona que actualment està ocupada per l'aparcament de Salou. Són unes imatges perquè es puguin veure ja el que serà aquest proper projecte que portarem a aprovació properament. Igualment, doncs, una vista des de les passeres, el que serà una vista de la passera de la platja, aquesta part de passeres fixes que contemplarà aquest nou projecte, amb aquesta part de restauració de la platja i que, per tant, ens ajudarà a millorar la imatge i les prestacions que té actualment a aquestes zones. I per finalitzar, una mica recuperant aquella imatge, una imatge que crec que resumeix una mica el que és la filosofia d'aquest projecte, una filosofia que vol restaurar aquesta part del passeig del mar, que treballa profundament la part superficial i millorant aquells aspectes que la ciutadania ens ha demanat, millorant la comunicació entre el municipi i la platja, però a més també aportant millores de serveis, millores mediambientals que ajudaran no només a la zona que reformem del passeig del mar, sinó a altres zones del municipi i que, per tant, creiem que serà una obra molt esperada, però també molt ben valorada per la ciutadania, perquè creiem que dona resposta a gran part de les qüestions que quedaven pendents d'executar en el nostre municipi i especialment en aquest àmbit. Per finalitzar, hem parlat de terminis. La idea, és poder començar les obres el darrer trimestre d'aquest any 2024, executada entre 16 i 18 mesos, per tant, acabament de les obres al segon trimestre de 2026, i en aquesta part del projecte del Passeig del Mar, com els explicàvem l'altre dia, té un cost de 6.600.000 euros, que una part venen finançats per fons Next Generation i l'altra part finançada per fons locals, tot i que l'equip de govern treballa intensament per intentar aconseguir noves fons de subvenció que permetin reduir aquesta aportació municipal i, per tant, facin encara molt més factible i molt més assequible pel municipi l'execució d'aquestes obres. Feta aquesta explicació en general, després donarem la paraula, però sí que m'agradaria ara que els companys tinents d'alcalde, en representació de cada un dels 3 grups que formem aquest govern municipal, també pogués fer una valoració d'aquest projecte. Més enllà de qüestions tècniques que ens ha posat sobre la taula l'alcalde en una valoració molt global d'aquest projecte, sí que voldria dir que crec que compartim tots plegats que és una molt bona notícia. L'aprovació inicial ahir del projecte de reformes del passeig suposa donar un pas endavant amb un procés que ha estat llarg, ha proposat a la ciutadania un canvi simptomàtic a l'hora de treballar projectes i crec que en aquest cas amb un projecte molt estratègic per tots nosaltres. Crec que tots compartim el fet que el Passeig del Mar és l'espai més emblemàtic a l'aire lliure que compartim com a espai de convivència. Per tant, com a façana marítima, com a principal instrument de valoració, jo crec que un espai de referència per qualsevol palamosí i, evidentment, la nostra carta de presentació. Havíem d'abordar una reforma al passeig. Com bé dèiem, era important que la ciutadania se senti còmoda i segura i, per tant, en aquest cas, destacar la importància de determinades qüestions que a l'entorn de la concepció d'aquest projecte s'han tingut en compte. Per començar, que és un projecte que surt de la participació ciutadana, d'un projecte que no s'ha fet fora, que han fet els serveis tècnics d'aquesta casa, per tant, agrair especialment la sintonia no només dels serveis tècnics amb l'equip de govern, sinó també amb la pròpia ciutadania. Un procés que ha estat llarg, però crec que interessant i molt enriquidor, perquè ens ha fet sessions informatives, ens han fet passejos participatius al propi entorn del passeig, s'ha creat un portal digital especial, s'han passat enquestes, per tant, creiem que, evidentment, tothom hi participa, però crec que, al final, la garantia que fem un projecte que atén a qüestions plantejades pels propis ciutadans, que probablement no sigui tan modern com tots esperaríem, perquè el criteri dels ciutadans ha volgut que sigui un projecte molt més conservador, però sí que atén a qüestions que s'han plantejat dins dels propis criteris
plantejats en sessions que han permès que el ciutadà digui com vol que sigui el seu passeig. Pel que dèiem, perquè és probablement un dels espais més emblemàtics i la nostra carta de presentació com a palamosins. Per tant, parlava l'alcalde de qüestions tan importants com abordar millors zones de vianants, millor accessibilitat actualitzant la situació que tenim actual, amb un projecte claríssim obert al mar, creiem que és molt important, millor de la gestió de l'aigua, amb xarxa separativa, s'ha explicat a fons tot aquest procés, el sistema de reg sostenible que permetrà, en qüestions de sequera com la que tenim en aquests moments, que ens permeti un sistema molt més sostenible i, per tant, la importància d'aquestes noves infraestructures necessàries i que, per tant, permeten abordar qüestions com el tema sequera, el carril bici. Estem en un procés que també hem rebut diferents finançaments per poder abastar gran part del territori del municipi, del terme municipal, amb carril bici, però en aquest cas ampliar el que ja tenim existent, la renovació de l'enllumenat públic, la instal·lació de fibra òptica o la renovació de tots els serveis existents. El que deia important, que són els ciutadans els que plantegen que cal abordar una reforma, però que hem de ser conseqüents amb un espai que al final és de tots. Com deia, procés intern, procés llarg i procés que ha calgut també presentar a diferents administracions. A data d'avui sabem que disposem d'un finançament de 3 milions d'euros que provenen de les línies de Next Generation, línies europees. També se'ns ha dit que és una oportunitat única, que no tornaran a sortir noves vies de finançament i, per tant, el fet que ens puguem acollir i que presentem un projecte, i crec també que és important destacar, el fet que abordem una part de tram no significa que molta gent ens deia no, és que ahir vau dir que fèieu només un tram del passeig. No, ara comencem a abordar un tram de passeig. La intenció és poder fer una reforma integral en diferents processos, en diferents projectes que ens permetin anar amb la maquinària necessària per abordar-los de manera paral·lela, però que ens permetin arribar a termini. Sotmetre'ns a un finançament europeu significa que tenim uns terminis per complir. Significa que, paral·lelament, com deia, treballem altres projectes que han de complementar aquest projecte. Però, evidentment, no ens tanquem aquí. Sabeu, i ho vam fer palès i ho hem volgut fer de domini públic, el fet que no tanquem en aquest cas les portes a noves vies de finançament. Com sabeu, vam estar al Ministeri de Transició Ecològica, amb el sotsdirector de Protecció de Costes, presentant el projecte. Evidentment, aquesta renovació del projecte significa acollir-nos també a vies sostenibles i, per tant, s'adiu molt bé amb les línies de finançament d'aquest Ministeri. Per tant, ja se'ns va dir que hi havia possibilitats de poder abordar un nou finançament i estem en aquesta línia. De moment tenim un finançament garantit, però això no tanca que, atès que abordem un projecte molt global i crec que complementari i que ha de suposar una actuació que al final esperem que sigui per molts anys i molt benvingut, amb un projecte estratègic com aquest, suposa també garantir que puguem garantir també el finançament global d'aquest projecte. Jo acabaria dient que estem davant una oportunitat única, que no és que vulguem dedicar aquests diners a fer aquest projecte i vulguem oblidar-nos d'altres. Ahir es va fer molta demagògia dient que podíem invertir en altres coses. Evidentment, les línies de finançament europees es dediquen a aquestes qüestions, no a d'altres. Per tant, ens acollim a les línies de subvenció que ens permeten que com a Ajuntament puguem abordar projectes de reforma que s'adiguin a aquestes línies de finançament. Si són altres línies de finançament, ens acollirem a altres línies de finançament, però en aquest cas els 3 milions d'euros estaven destinats a aquest tipus de projectes. Per tant, oportunitat única, jo crec que el que deia, una notícia rellevant i esperem que tots vegin aquest projecte com una gran oportunitat, amb una visió molt positiva. L'altre dia el company deia a la ràdio que estem veient que ens treuen al pàrquing. No esteu al pàrquing. Abordem un projecte de passeig que sabem que fa molt temps que significa unes qüestions paral·leles que haurem d'abordar també com a municipi i, per tant, en aquests moments estem per la labor d'escoltar la ciutadania, de treballar per la ciutadania i presentar un projecte que atengui a les peticions que ens fa la ciutadania. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Gràcies, alcalde, i als tinents d'alcalde
per la introducció, per la presentació d'aquest projecte i sumar-me també, evidentment, a l'agraïment que hem fet als tècnics que també ens acompanyen a la roda de premsa i que sovint també és aquesta petjada, que deixem no només la part política sinó també la part tècnica, sense la qual seria impossible aconseguir que els projectes es fessin realitat. Per tant, donar-vos aquest agraïment també en nom del grup de Junts per Catalunya. Bé, avui presentem aquest projecte global que quan vam arribar i a l'última roda de premsa que vam fer aquí era precisament per aquest acord de govern al qual arribàvem les tres formacions polítiques, plantejàvem com un dels trets diferencials aquest projecte global que plantejàvem fer en l'entorn del passeig. És un projecte que, com bé ha explicat l'alcalde, tenim pendent del pla director i per tant el que no podem fer és englobar-ho tot tenint en compte que estem fent en part també una obra fora de casa i per tant també hem d'estar plantejant-nos a veure cap a on vol anar i què és el que es planteja en l'entorn del sortidor, com el coneixem tots. En primer lloc, fer referència a això, després també fer referència al fet d'aquest finançament tan important. Ha estat una qüestió cabdal que també amb tots els debats que ens hem plantejat i també en els diversos inputs que han anat arribant a través d'altres municipis que han apostat per fons europeus, aquest repte que suposa la finalització de projectes finançats amb fons europeus que tenim un termini concret que no podem prescindir, que a més hem d'assumir i que sobretot implicarà que la maquinària interna però també externa compleixi amb tots aquests terminis que tenim per davant i que, com bé hem comentat, suposa un percentatge molt important, no majoritari, però molt important del finançament i que també hem de dir que amb els recursos propis de l'Ajuntament podem continuar assumint, per tant no plantegem que sigui viable exclusivament amb finançament extern, però sí que és un objectiu de l'administració i concretament d'aquesta de poder continuar treballant per assumir i per aconseguir a través dels pressupostos tant de totes les administracions supramunicipals aquells recursos que aconsegueixin que la nostra ciutadania de Palamós i Sant Joan tingui una inversió o una despesa en aquest àmbit que impliqui mínima. Parlo d'implicar, evidentment que qualsevol projecte implica una pèrdua de coses i un benefici d'altres. En aquest cas perdem places d'aparcament, però ho vam comentar ahir en el plenari municipal, en el qual vam manifestar que l'estudi de mobilitat, pla previ i indispensable per poder estudiar la viabilitat d'un aparcament subterrani o el que es plantegi en el seu moment està ja en vies d'assignar-se, per tant podem dir que aquest any 2024 l'estudi de mobilitat també en aquest acord de govern que anunciàvem al novembre serà una realitat i per tant sabrem de quina mancança a nivell de places d'aparcament i les necessitats ens plantegem i també hem de manifestar aquesta preocupació però també objectiu de que aquest passeig nou contempli que estigui net però sobretot ben mantingut. Tenim un repte per davant, sabem que també tenim una nova licitació que hem de continuar treballant aquest any 2024 perquè l'any 2025 ha d'entrar en vigor i nosaltres volem que Palamós i Sant Joan sigui un municipi net i per tant també volem que ho sigui el seu passeig i no podem obviar que nosaltres com a grup també volem continuar treballant en aquesta línia. No introduiré més matèries que ja hagin comentat els companys, però sí que trobo d'especial rellevància manifestar que sovint ens trobem amb el sector públic però també amb el sector privat especialment que manifesten que fan inversions contínues en els seus negocis i que veuen que el nostre municipi podria fer molt més en els seus espais públics. Doncs avui ho combatem. Avui estem presentant aquest projecte que posa a l'alçada del sector públic i privat i aquesta col·laboració público-privada que sempre defensem aquest passeig municipal que tenim i que anem a abordar i per tant estarà a l'alçada que necessitem però també dels propis ciutadans. És la porta d'entrada, ho hem vist amb les diverses imatges que hem anat veient, que és la porta d'entrada del nostre municipi, és allò que a tothom li agrada veure, veiem com tenim una frontera administrativa, evidentment, amb Calonge i Sant Antoni, però per altra banda tenim també un passeig que sempre ens hem emmirallat
Però què fem nosaltres? Doncs el que tenim en compte és allò que volem, però a més, amb aquell criteri que comentava la companya Gallego, de tenir un passeig que sobretot sigui el que volen els nostres ciutadans, que a més han participat en la mesura que han volgut i pogut en la participació ciutadana amb gairebé 1 miler de participants. I per tant creiem que això també és important de posar de rellevància i sobretot aquesta feina que ha fet l'àrea tècnica de serveis tècnics d'aquest Ajuntament justament per poder contemplar tot això. I avui estem il·lusionats, avui estem contents de poder presentar precisament un projecte molt i molt complet, un projecte a més finançat, com hem dit, tant pel sector, tant per l'administració local com també per Europa i a més doncs estem segurs, veient aquestes imatges, que és el passeig més bonic que podríem imaginar pel nostre municipi. Per tant, ho volem posar de manifest, estem superil·lusionats, treballarem perquè pugui ser una realitat quan abans millor, a més tenim un termini a complir i per tant podem dir que aquest govern està treballant i està pensant en tot moment en el Palamós del segle XXI, que estem segurs que també avui posem la primera pedra. Moltes gràcies. Bon dia. Difícil no repetir, després de tantes intervencions, sent l'última. En tot cas, s'han parlat de reptes d'adaptació al canvi climàtic, reptes de manteniment, reptes de mobilitat i un repte majúscul de millorar aquest equipament a l'aire lliure que és tan estimat. Per Esquerra Republicana representa un projecte gestat a partir d'un procés de participació, n'han parlat també els companys, que vaig tenir l'honor de viure de primera mà i aprofitar també, com han fet altres intervencions, d'agrair la participació a totes les persones que van venir i respondre enquestes o van assistir als tallers que es van fer. Un treball que comença amb la participació el 21-22, que culmina l'any 23, coneixent una bona notícia d'aquest finançament al maig aproximadament del 23, coneixem la resolució, aquest Next Generation a través de la Generalitat, que ens permet ja dir que podem comptar amb aquest finançament de 3 milions. Per tant, en tot aquest procés, com han fet els meus companys, agrair als equips de la casa que han fet possible arribar fins aquí. Per Esquerra Republicana suposa culminar aquest camí, aquest procés que vam iniciar en el passat mandat i fer-ho ara en companyia d'altres grups, al govern i per tant amb una mirada transversal també política que voldríem destacar especialment. És un pas important que aborda una part del passeig però que a més obre camí. Avui també n'hem parlat, obre camí cap a una següent fase que ha de permetre seguir avançant amb el treball a la platja i la transició del passeig i la platja, que conté també molts components ambientals, tornant al principi amb aquest repte d'adaptació al canvi climàtic. I també cap a millores en altres espais molt emblemàtics com els jardins a l'1 d'octubre, amb valors patrimonials molt interessants i amb connexió, com deia l'alcalde, cap al que ha de ser també les millores cap al port. I res, acabar com he començat, agraint als equips de la casa i sobretot l'impuls i la participació de totes aquestes persones que han començat el camí i que en el punt que avui presentem hi han sigut molt i molt importants.